Content, satisfet per la manera de sortir de l'equip. La primera part ens ha sortit el que volíem fer, la primera part, sincerament. Ho teníem bastant clar que havíem de ser dominadors, fer patir una mica el Nàstic, que ens pressionarien alts i que en aquesta pressió alta, si érem capaços d'agafar aquests riscos, tindríem opcions al mig camp perquè teníem superioritat. I ens ha sortit una primera part molt bona, jo crec que de les millors de la temporada, i com deies, satisfet per aquesta primera part perquè crec que és una mica, és el que nosaltres volem ser com a equip, lògicament, ja ho sabeu des del principi de temporada, i satisfet per la segona, perquè hem patit, lògicament, i és veritat, i perquè hem sabut fer-ho, això, no? Que en moments a vegades hem tingut els partits molt a prop de guanyar, i no hem sabut potser donar aquest punt més, no? Tots una miqueta més d'esforç per poder guanyar els 3 punts. I avui crec que ha sigut aquest partit, no? Una primera part molt bona, sent nosaltres, i la segona, esperat, el Nàstic jugant a casa, l'equip que és, els jugadors que té, i patir la segona part per al final treure el premi que hem tingut. Estic content del partit en general, amb dues cares diferents, amb 2 Sabadells diferents, però satisfet per les dues parts, com he dit abans. Una hem sigut molt nosaltres i l'altra no tant, però també hem sabut patir, no? Sabíem, abans del partit, sabíem que el Nàstic era molt millor que nosaltres en la pilota aturada, i per tant sabíem que en això o estàvem molt bé o d'aquí vindrien ocasions. Crec que hem concedit faltes davant un equip que és molt potent amb això, faltes laterals sobretot, i al final ens han rematat algunes, ho hem sabut defensar la porteria, segona porteria 0, tot i que avui, molt diferent la setmana passada, crec que la segona part el Nàstic ha tingut una possibilitat de poder marcar. En canvi la setmana passada va ser un partit en què no van xutar a porta, però satisfet per aquesta segona porteria 0. Ho venim dient, no? Cada setmana sé que al final tots no volem, però la mirem, no? Però més que res, donat que, com deies, no? Déu Sergi, que està tot tan enganxat que al final és més un tema psicològic de veure't fora d'aquests quadradets vermells que res, perquè al final guanyes ara, fiques de 0-11 i perds i estaries quasi bé igual a la mateixa posició, però evidentment que a tothom ens agrada veure'ns en una situació una mica més tranquil·la, sobretot els jugadors i més jugadors joves, com tenim, sempre ho diem, no? Que aquesta càrrega que ja té el ser jugador del Sabadell, perquè per l'equip que és, per la història que té, si aquesta càrrega a sobre et veus a baix, ens pot fer una mica més difícil. Per tant, jo crec que és positiu també sortir d'aquesta zona en la que ens havíem trobat abans d'aquesta jornada. El col·legiat crec que no ha sigut directament influenciat dins del resultat del partit, això és el que considero. Per tant, moments per tothom, coses a favor, faltes cap a un, que creus que són per tu, unes altres, i al final el resultat és el que és, però no sé, crec que no ha tingut, no ha sigut directament influenciat del resultat que hi ha hagut al partit. Sí, nosaltres avui teníem dubtes sobre si fer jugar Albert un altre cop o ficar un jugador com Joanet al mig camp. Al final hem decidit jugar amb Joanet per un tema també físic. El Nàstic és un equip que físicament ens faria patir en moments de partit, i crec que Joanet ha fet el que li hem demanat. Crec que està molt bé posicionalment a l'hora de pressionar, ha tingut inclús una situació de poder inclús al final de la primera part, una situació molt clara de poder acabar jugada a ell. Per tant, satisfet. És un jugador que venia jugant al principi de temporada molt, després, com vam explicar a la prèvia, va desaparèixer una miqueta pel tema de la selecció, una lesió, i ara avui l'hem tornat a utilitzar, i el més positiu és que, tot i estar 3 o 4 jornades sense jugar, el rendiment d'avui ha sigut molt bo, i per tant molt satisfet. Igual que també vull dir que tots els jugadors que han entrat, com Sergi Garcia, estan molt bé, els pocs minuts de Pau Resta, que l'hem tret per això, per defensar el joc aeri,
és un jugador potent, ho ha fet molt bé, bueno, crec que tots els canvis, Alberto, els minuts que ha jugat, bueno, ja que has parlat de Joanet, parlem de Joanet, però també m'agradaria remarcar el treball dels altres que han sortit a la banqueta, que em sembla que ha sigut molt bo.